Què? Soc bo, eh? Sí, sóc jo. Què passa? No t'ha interpel·lat mai un formatge? Això és perquè no eren prou bons. I saps per què sóc tan bo? Doncs perquè sóc artesà. M'han fet amb llet de proximitat i de màxima qualitat. I saps on vaig néixer? En un obrador compartit. Ai... Els obradors compartits són espais d'emprenedoria agroalimentària. Tu imagina't que tens una idea per elaborar algun tipus d'aliment, però no tens el lloc ni la maquinària adient. Doncs pots anar a un obrador compartit amb la teva matèria primera i transformar-la en una cosa increïble, com ara jo. D'aquesta manera, el ramader que vol provar d'elaborar formatges o el pagès que vol començar a fer conserves ho tenen més fàcil. La gràcia és que no hauries de fer la inversió inicial que suposaria haver de construir el teu propi obrador. Ets tan bona com et pensaves fent melmelades? Aquella recepta de la besàvia es pot millorar? El teu projecte funciona o està ple de forats? Tot això fa molt bona pinta, companya. Però com hem arribat fins aquí? Ja ho explico jo. L'Anna i l'Sven són pagesos i treballaven les seves terres, però en un moment determinat es van adonar que volien anar un pas més enllà. No només vendre el producte, sinó elaborar-lo, donar-li personalitat i poder-se diferenciar. El que van fer va ser informar-se sobre els obradors compartits i veure quin s'adaptava millor a les seves necessitats. A Catalunya existeixen diversos obradors compartits i cada cop n'hi ha més. Alguns s'especialitzen en un tipus de producte concret, mentre que d'altres són més transversals i s'hi pot elaborar gran diversitat de productes. El tipus de producte que hi pots elaborar, la maquinària disponible i la situació geogràfica són factors clau per decidir. No te'n vagis a Viella a envasar crema d'escopinyes. Un cop valorat, el que van fer va ser dirigir-se a l'obrador que els interessava. Cada un té les seves característiques i, per tant, unes condicions i unes normes de funcionament diferents. La majoria d'obradors compartits són públics, com alguns vivers d'empreses, però també n'hi ha de privats, societats o cooperatives que posen les seves instal·lacions a disposició d'altres elaboradors. L'important és compartir recursos i que hi hagi una bona comunicació entre les persones que els gestionen i les que l'utilitzen. Els obradors compartits són un espai de trobada. També afavoreixen les col·laboracions. Tu vens la meva ratafia i jo vendré les teves melmelades. En els obradors públics, a més, les entitats gestores acostumen a oferir suport a les persones elaboradores a través de formacions i assessorament sobre una gran diversitat d'aspectes. Què? Et penses que ja ho saps tot dels obradors compartits? Ni de bon tros! Aquests són els avantatges per als productors, però tothom se'n beneficia dels obradors compartits. Que sí, mira! Els obradors compartits fan una funció territorial. Ofereixen possibilitats d'autoocupació en zones rurals, on sovint hi ha poca oferta laboral. Per tant, ajuden a fixar la població i generen nous llocs de treball en àrees poc poblades. Els obradors compartits també són una gran eina per a la supervivència de les petites explotacions agràries. Donen als pagesos la possibilitat de transformar els seus productes en aliments amb un major valor afegit. I com a consumidor, has de saber que els obradors compartits són espais pensats per iniciar negocis de poc volum. Així doncs, si compres aliments elaborats en obradors compartits, pots estar segur que seran artesans i fets amb molta passió. Els obradors compartits són una peça clau per l'equilibri territorial i la transició cap a un sistema agroalimentari més just, sostenible i de proximitat. Tant si hi elabores productes com si els consumeixes, t'assegura un tracte més just, conscient i amable amb l'entorn del qual formes part. Ser bo està molt bé, però ser d'obrador compartit és una cosa increïble. Com un formatge que parla.